Ciutadans i ciutadanes de Cubelles, avui el Partit Popular de Catalunya, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Unitat Cubellenca, volem dir-vos que hem fet un pacte de govern pel 2011-2015. Com si es tractés d'un espectacle a l'americana, com un míting d'Obama, han estat rebuts els 11 futurs regidors de Cubelles. I és que el pacte entre Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Unitat Cubellenca, Reagrupament i el Partit Popular ja és una realitat. Sota l'expectació d'una emocionada claca cubellenca i una tensió mediàtica comarcal intensa, es presentava el primer pacte de govern del Garraf. La futura alcaldessa, Mònica Miquel, líder dels ecosocialistes cubellencs i de la comarca, es trobava en el seu ambient amb una clara expressió de ser novament la vencedora de les eleccions i d'estar a punt de tocar la desitjada alcaldia del poble. Hem treballat des de l'oposició temes molt importants en el qual les persones que estan dintre el Partit Popular i les persones que estem dintre Iniciativa per Catalunya Verds, doncs el que ens ha donat és aquesta relació de tindre una cordialitat entre nosaltres. La qual cosa ens és molt fàcil arribar al pacte del Partit Popular amb Iniciativa per Catalunya Verds. Que es pugui veure molt raro que Iniciativa i Partit Popular pactin. Al municipi de Cubelles les persones són el que valen i són el que hem pogut tindre més acostaments. La primera tinent d'alcaldessa serà Rosa Fonoll, la líder dels Convergents Empipats, qui crea el seu propi partit a un mes vista de les eleccions, quan tot estava previst perquè representés CiU. L'expressió de Rosa Fonoll en aquest cas era de sorpresa. Que fort, deia. I en part és normal que no s'ho acabi de creure tot plegat. No només per aconseguir 4 regidors en un partit que té unes setmanes de vida, sinó per la velocitat amb la qual ha girat el govern al municipi. Ha sigut una cosa molt ràpida perquè portàvem un programa més o menys bastant coalicionat i abans que ens preguessin pues, el puesto hem fet un pacte rapidíssim. Ens hem posat els 3 equips d'acord i no hem tingut cap problema, la veritat. Vam començar les negociacions ahir al dematí, ahir la tarda i aquesta tarda s'ha tancat. Joni Navarrete, candidata del Partit Popular, nerviosa, alterada i il·lusionada. La seva cara d'incredulitat denotava la proximitat dels populars al poder de Cubelles. El suport que han rebut aquestes 3 candidatures, que formen un govern que sobrepassa la majoria absoluta, sembla que queda palès mirant la sala, recomptant les urnes, a les assemblees ciutadanes. Las urnas han querido que seamos nosotros los que estemos aquí hoy pues intentando llevar adelante este municipio y básicamente es eso, el estar enamorados de este municipio y querer llevarlo adelante entre todos, entre nosotros pero sobre todo entre toda la gente que hoy ha venido aquí a apoyarnos. Ha sido muy emocionante, muchísimo. Així que Iniciativa, Unitat Cubellenca i el PP de moment formen un equip que està preparant el pla de mandat. Una combinació probablement estranya, però sembla ser que no hi havia massa alternativa. No l'hem tingut amb el Partit Socialista. El 2007 ens van deixar fora, val? I el 2003-2007 es podia fer també un pacte d'esquerres i no es va voler fer. Per tant, portem 8 anys que es podia haver fet aquest pacte d'esquerres i ha sigut el Partit Socialista de Catalunya que sempre ha exclòs a Iniciativa. És difícil parlar amb algú quan la mateixa representant d'Iniciativa per Catalunya Verds l'any 2007 doncs, vam fer moltes reunions amb el Partit Socialista i al final ja tenien el pacte amb Convergència i Unió. Probablement el pla de mandat, on s'establiran les prioritats de govern buscant un equilibri entre els diferents programes electorals, es deixin de banda idees i propostes de partits com el PSC, Convergència i Unió i Entesa per Cubelles. Però les ganes de treballar per millorar el poble sembla que arribin fins i tot a sentir la sensibilitat d'altres projectes. Hi ha grups que s'han quedat fora del consistori, com Solidaritat per la Independència, i hem estat parlant amb el Carles Carnadó, i segurament doncs, el compromís que agafàvem des d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que hi ha alguna cosa de posar en el seu programa que també es pugui fer a nivell de pla de mandat. La combinació és certament estranya. A la dreta espanyola, el Partit Popular.
a l'esquerra de debò Iniciativa i en busca d'una independència catalana, unitat covellenca reagrupament. Encara que als pobles, les teories ideològiques no són sempre de fiar. Un bon projecte que millori el municipi es pot fer des de qualsevol partit. La gestió del dia a dia no la farà Artur Mas o Mariano Rajoy, malgrat que alguns pensin el contrari. Si ho mirem a nivell nacional, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa no volen que cap alcaldia sigui representada també pel Partit Popular i que ens donin aquests vots. Jo crec que les diferents executives nacionals han de conèixer la realitat dels diferents municipis. I no és el mateix parlar d'un Sabadell, d'un Terrassa o d'un Barcelona que parlar d'un municipi com Cubelles o com Olivella. No és exactament el mateix. I si això les executives no ho entenen, el poble ens demana això. Nosaltres ens hem presentat al poble de Cubelles i si els ciutadans i ciutadanes de Cubelles ens demanen aquest pacte és el que tirem endavant. Per treballar per Cubelles, per poder governar, perquè els pobles es miren les persones, pel que sigui, a Cubelles ja hi ha pacte. A Cubelles ja es comença a preparar el nou mandat i ja està bé que corrin perquè tenen molta feina a fer. Al final de lo que se trata es de entendernos para llevar adelante el municipio con todas las sensibilidades. Somos los ciudadanos, no todos podemos pensar igual. Lo que tenemos que tener es un objetivo común y el objetivo común ha de ser Cubelles.